Hola, em dic Mireia Oncins i el meu treball de recerca es diu Vilaseca sota terra, una travessia pels pors i les mines de Vilaseca. El meu principal objectiu era conèixer el passat de Vilaseca, aportar un gra de sorra al meu poble, a la memòria històrica. I em vaig adonar que hi havia mines, que era un, una cosa que em semblava molt, molt estranya i molt curiosa i de la qual no se'n parlava gaire. Així que vaig pensar que potser em podria aprofundir en aquest tema. Llavors vaig pensar que només parlaria del passat, seria un treball més ben històric, però em vaig adonar que podria especificar la importància de l'aigua i podria també parlar que l'aigua subterrània podria ser una solució per ajudar a pal·liar les conseqüències del canvi climàtic. Així que el meu treball va passar de ser a centrar-se en el passat, a fer un recorregut històric, a també parlar de, del present i del futur, mirar de cara al futur. Així que vaig començar amb la part pràctica, que va ser fer entrevistes a propietaris de pous, propietaris de de finques que tenien pous, que tenien sortides de mines i parlar sobre la seva experiència, sobre si recordaven haver-los utilitzat o si encara els utilitzaven, saber el seu ús actual i l'ús que se li havia donat. També volia fer anàlisis químiques i veure en quin estat es trobava l'aigua i també situar aquestes mines i aquests pous. Per això vaig adonar-me que el meu treball era més bé interdisciplinari, ja que utilitzava diferents coneixements de diferents matèries, tant química com ciències de la Terra, com història, com tot biologia també, per parlar dels microorganismes que hi havia. Així que em vaig adonar que eren totes, totes les dades que aportaven les diferents matèries em ajudarien a trobar unes conclusions. Llavors em vaig adonar que era un, un tema que no es coneixia i que potser sí que es podria utilitzar com una solució i que s'havia de recalcar i s'havia de donar informació a la població perquè no sabia que hi havia aquest passat. També vaig parlar amb, amb treballadors de Sorea perquè a part de parlar de l'aigua subterrània vaig parlar també de, de l'aigua potable que té una gestió privada a Vilaseca. També vaig, vaig fer un recorregut històric i vaig voler marcar aquestes mines en mapes encara que no vaig poder saber quin era el recorregut precís perquè no hi havia gaires fonts d'informació, no hi havia gaires llibres i les persones amb les que vaig parlar eren ja grans i a vegades les informacions es contradeien. Les meves conclusions van ser que l'aigua està contaminada, per tant la meva hipòtesi es va confirmar, ja que les veus deien que hi havia nitrats, que hi havia glorurs per la sanitització que hi havia hagut, per tant no era potable, i que hi ha un dèficit d'aigua a Vilaseca per el consum excessiu que se'n fa. Per això vaig pensar que podria ser una solució utilitzar aquesta aigua subterrània, encara que no vaig arribar a veure si econòmicament era possible potabilitzar-la i crec que seria un estudi que es podria fer en un futur. I això és tot, espero que us hagi agradat i moltes gràcies.